Parlem de la reforma laboral perquè és inconstitucional, almenys alguns articles, segons diu el Consell de Garanties Estatutàries. El dictamen, que no és vinculant, s'ha fet a petició de diversos partits catalans. L'òrgan assegura que part del text vulnera el marc de relacions laborals recollit a la Constitució i que, a més, envaeix competències catalanes. A petició dels partits d'Esquerra, el PSC, Iniciativa Esquerra i Solidaritat i de CiU, que ho va fer per separat, el Consell de Garanties Estatutàries ha emès el dictamen que qualifica d'inconstitucional la reforma laboral del PP. Per unanimitat, el Consell considera que els articles 12 i 14 de la reforma atenten contra el dret a la negociació col·lectiva i el dret a la tutela efectiva de jutges i tribunals. Es tracta de l'article que permet modificar les condicions de jornada, sou i horaris i el que possibilita a l'empresa saltar-se el conveni, en tots dos casos per causes econòmiques o organitzatives. El Consell de Garanties també ha donat la raó a CiU, que denunciava una invasió de competències perquè la reforma laboral atribueix a l'Estat les polítiques actives d'ocupació, que són competència de la Generalitat. CiU ha anunciat que traduirà en forma d'esmenes el dictamen. Els partits d'Esquerra han demanat al govern català que presenti recurs davant del Tribunal Constitucional. Ha presentat recurs d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional a efectes de que anuli aquelles parts que són, per una banda, que vulneren els drets dels treballadors i, per l'altra, que envaeixen competències de la Generalitat. Si no ho fa el govern, el Parlament també pot presentar el recurs. De fet, la mesa obrirà dimarts el període perquè els grups que vulguin ho sol·licitin. Perquè prosperi, hauria de rebre en el ple els vots de Convergència i Unió, que el Congrés va donar suport a la reforma laboral.